El Pla de Mobilitat de Transport per Carretera de la Generalitat Valenciana ha sigut ja publicat i en ell, després de tot el treball realitzat per l'Ajuntament de Bétera, per fi podem dir que el nostre municipi tindrà un nou autobús de l'empresa municipal de transports que connecte Bétera amb la ciutat de València. Un autobús que arribarà al casc urbà i també un autobús que arribarà a l'Hospital Doctor Moliner i més serveis d'autobús, per suposat, per a lo que era Mas Camarena, Torrenconill, per a poder lligar les urbanitzacions del poble, també la urbanització de la Masia i altres urbanitzacions de lo que és el terme de Bétera. En principi el que ens han acceptat i el que fa, la millora principal que hem obtès ha sigut una nova línia d'autobús, que és la línia 8. La línia 8 el que farà és implementar els transports que ja tenia Mas Camarena, implementar els transports que tenia Torrenconill, que tenen nou transports però actualment s'ho paguen ells, i tindre un transport que passe per el casc urbà, per aquestes urbanitzacions, que passe per el casc urbà, que passe per la Masia i que arribi al Doctor Moliner. Tindrem 5 transports d'anada al dia i 5 transports de tornada, és a dir, que ja hem aconseguit bueno, pues, algo que anteriorment, per suposar, no n'hi havia, i jo crec que això va en benefici de tots. Tot i el que ja s'ha aconseguit, des de la Regidoria de Mobilitat de l'Ajuntament de Bétera consideren insuficient el nombre d'autobusos concedits, per la qual cosa s'han presentat al·legacions a aquest pla. I el que hem transmet a Conselleria en les al·legacions que els hem presentat ha sigut que volem 5 transports més, és a dir, volem 5 transports més el cap de setmana en eixa línia 8, perquè el Doctor Moliner continua estant i a més pensem que durant el cap de setmana en eixa línia 8 molts xavals del poble també poden aprofitar per a pujar al centre d'oci, a Quinèpolis, molta gent del casc urbà pot aprofitar per a baixar el cap de setmana pues, a comprar al casc urbà. I després hem demanat una altra novetat, que és una segona nova línia, que seria la línia 8B, que eixa nova línia el que faria implementar en 5 autobusos més, és a dir, que aleshores en compte de 5 serien 10 els autobusos d'anada i tornada, que no faria falta que arribara el Doctor Moliner, pensem que ahir ja no seria necessari eixe tan gran número de transports, però sí que arribarà fins a l'urbanització de la Masia. Eixe autobús seria un transport d'entre setmana, al final que aconseguiríem és que hasta Mas Camarena, actualment tenen 21 transports, passaríem de 21 a 31, si ens acceptaren les al·legacions. Per Torrenconill passaríem de tindre 10 transports també entre setmana, actualment ja et dic, tenen 9, però és que s'ho paguen ells, ho estan pagant ells, i al casc urbà arribarien 10 transports que connectarien les urbanitzacions, que connectarien el casc urbà amb el parc tecnològic de Mas Camarena, on també treballa molta gent de Bétera, i bueno, en això estem, a veure si ens accepten les al·legacions. Un dels objectius que persegueixen les al·legacions presentades és descongestionar l'entrada i eixida al parc tecnològic. Gent del casc urbà, evidentment, treballa amb escamena de Torrenconill i necessita aquest transport. Que molta gent del casc urbà també treballa en el parc tecnològic i que, per tant, pues, aconseguiríem allò intentar descongestionar el que és actualment les entrades del parc tecnològic, que tant de matí com de vesprada és horrible la possibilitat d'accedir al parc. Per tant, estaríem millorant aquesta possibilitat d'accés al parc tecnològic. El nou autobús de l'MT complementaria el servei de metro, on també es treballa perquè s'augmenten la freqüència de pas dels trens. Actualment a Bétera, bueno, pues el que tenim és el transport de metro, en el que estem lluitant també en conselleria per aconseguir aquest metro cada 15 minuts. Contínuament estem presentant escrits a conselleria, estem manejant-se a nivell de corts, per a veure. Però aquest transport jo crec que també va vindre molt bé a lo que és Bétera, integra lo que és el tema, les urbanitzacions amb el casc urbà. A més, ja et dic, encara que evidentment el servei d'autobús no és l'ideal per a la gent que vulgui arribar a València Ciutat, perquè evidentment el metro és molt més ràpid i més eficaç, per a molta gent que sí que va al parc tecnològic a estudiar, inclús a treballar, inclús gent que va a facultats a estudiar, gent d'urbanitzacions que vulgui desplaçar-se al casc urbà, gent que el cap de setmana vull anar al centre d'oci. És a dir, jo crec que aquest autobús pot tindre una molt bona utilitat i en això estem treballant. Quin serà el recorregut d'aquest nou autobús? Passaria de Mas Camarena, faria dos parades en Torrenconill, recorreguent tota la urbanització. Després baixaria per l'R6, per lo que és la Hípica. D'ahir baixaria al casc urbà, passaria per l'estació
i d'ahí paren en l'avinguda Vicent Cremades, alcalde Vicent Cremades. El que hem demanat és que se desvie i que passi per davant del centre de salut, o bé a l'anada o bé a la tornada, però que en una de les dues ocasions que sempre passi per davant del centre de salut. D'ahí passaria a l'urbanització de la Masia i després ja tornaria altra vegada a pujar cap a... O sigui, tornaria a passar altra vegada cap a Torrenconill. Amb aquesta nova línia es connectaran les urbanitzacions amb el nucli urbà de Bétera. A l'espera que s'accepten les al·legacions presentades, la nova línia començaria a funcionar el pròxim mes de març.